Doncs jo us vinc a parlar del mar i de fet la meva història comença aquí, amb unes ulleres de fer immersió, d'anar als estius a passejar pel mar. Aquestes ulleres són les meves primeres ulleres que vaig fer servir quan era petit. Fa molts anys d'això, es veu per la manca de cabell. Em van acompanyar en els meus primers passejos pels fons marins i des de llavors ja no he pogut abandonar la meva mirada al blau. Sense aquestes passejades, avui no estaria aquí explicant-vos aquesta història. Una història que és una història d'amor, una història d'amor d'un grup de científics, però també de molts altres apassionats per la conservació dels oceans, i més concretament per la conservació de la Mediterrània. Per què la Mediterrània? És el mar que tenim més a prop, però també és un mar que té una gran riquesa biològica, uns paisatges submarins de gran bellesa. De fet, els científics el consideren un hotspot, el que diuen un hotspot de biodiversitat, perquè amb les seves 17.000 espècies representa un 10% de totes les espècies conegudes en els oceans. I això que la Mediterrània ocupa menys d'un 1% de tota la superfície dels oceans. Mantenir i preservar el bon estat de salut dels oceans és molt important per a la nostra societat. Per què? Primer, com a font d'aliment. Segon, perquè ens donen un suport vital. El seu funcionament ens proveeix de l'oxigen, ens proveeix del reciclatge de nutrients, de la regulació del clima. I tercer, molt important, són zones on la nostra societat desenvolupa una forta activitat econòmica, com és el turisme, que es veu en aquesta fotografia amb totes aquestes persones a la platja, o el transport, o moltes d'altres. A ningú se li escapa, i ja s'ha dit, que totes aquestes activitats humanes tenen una forta pressió sobre els ecosistemes marins. Si haguéssim de fer un relat de com ha anat aquesta història de la pressió, diríem que primer vam extreure els seus recursos, després vam contaminar les seves aigües, després vam destruir els seus hàbitats, ocupant les zones costaneres, després, a través de l'aqüicultura, el transport marítim i l'obertura del canal de Suez, vam introduir espècies no autòctones en el mar, i per últim, durant aquestes darreres dècades, el canvi climàtic està fent augmentar la temperatura dels oceans a un ritme alarmant. Estem, doncs, davant d'un fenomen d'unes pertorbacions a escala global. Aquestes pertorbacions no en tenen de fronteres. Per il·lustrar una mica quins han estat els efectes d'aquestes pertorbacions, en aquesta fotografia mostro el resultat d'un dia de pesca d'uns nens, aquí molt a prop d'aquí, a la Costa Brava, a Tossa de Mar. El que sobta més, d'entrada, és el tamany dels peixos que pescaven. Ara ja no trobem aquests peixos tan grans. I la segona constatació que fem és que les espècies de peixos que pescaven fa uns 60 o 70 anys no tenen res a veure amb les espècies que estan pescant ara. Ara no tenim taurons a la Costa Brava. El segon exemple que us volia ensenyar o mostrar és el cas de les espècies invasores. És el cas d'aquest peix que es diu el peix conill. És un peix que ha entrat via el canal de Suez, com moltes altres espècies, i està colonitzant ràpidament la conca oriental de la Mediterrània. Aquest peix, tal com indica el seu nom, és un peix herbívor i l'augment de les seves poblacions està causant una autèntica desforestació dels seus fons. On teníem boscos molt densos d'algues, ara només tenim roca nua. Els paisatges submarins de les costes de Turquia actualment estan canviant d'una forma dramàtica. Veiem, doncs, que aquests tipus de pertorbacions estan causant una alteració molt gran del funcionament dels ecosistemes. I en alguns casos està empenyent en algunes espècies el perill d'extinció. És el cas de la foca del vell marí de la Mediterrània. Potser us sorprendrà saber que a la Mediterrània hi ha foques, i potser us sorprendrà encara més saber que no fa tants anys, fa 50, 70, 80 anys, a la Costa Brava, allà on mateix on pescaven aquests nens que us he ensenyat les fotografies, també hi havia foques. Ara, malauradament, només en tenim uns quants centenars a les costes de Grècia i de Turquia. Els nostres governs, les entitats internacionals,
evidentment, han iniciat diferents iniciatives per intentar fer que aquests problemes, revertir aquests problemes. Algunes d'elles han funcionat, però queda molt clar que tenim molta feina per endavant. És un gran repte, és un gran desafiament. I nosaltres volem contribuir en aquest desafiament. Com? Doncs aprofitant l'empenta d'una disciplina, aprofitant les noves metodologies d'una disciplina que està pujant, creixent exponencialment, que és la ciència ciutadana. Què és la ciència ciutadana? Bàsicament és que la societat s'impliqui en els processos, dels processos de la investigació científica. Creiem que aprofitant les eines que ens ofereix la ciència ciutadana ens permetrà treballar d'una manera molt eficaç sobre aquests tres pilars. Bàsicament, aquests tres pilars els podem treballar gràcies a les noves tecnologies. Quins són aquests tres pilars? Primer, facilitar el diàleg entre la societat i els científics. Hem de trencar el paradigma de que els científics estan tancats en els seus laboratoris i no comuniquen els resultats. I d'altra banda, els col·lectius que estan molt en contacte amb el mar tenen molta informació que, si es pot intercanviar, pot ser de gran valor. El segon pilar és la sensibilització. La societat ha de saber quins problemes estem enfrontant realment, què és el que està passant sota la superfície del mar. I el tercer, molt important, és augmentar la nostra capacitat d'observació. Actualment no hi ha cap equip científic que tingui els recursos suficients com per abordar les escales espacials que requereixen els fenòmens que estem estudiant. Com a exemple del que estem de la capacitat de la ciència ciutadana, us vull explicar alguns resultats que estem obtenint en la iniciativa del projecte d'Observadors del Mar. Val a dir que no és l'única iniciativa, n'hi ha d'altres que funcionen més o menys o que tenen els mateixos objectius, i us invito a explorar-les i a visitar-les. Què hem fet en la iniciativa Observadors del Mar? Doncs bé, hem desenvolupat una plataforma web, una versió mòbil d'aquesta web pels telèfons portàtils. Hem organitzat diferents tallers, presentacions, tot això per crear un espai de diàleg. Les noves tecnologies a través de la web ens han oferit uns nous espais d'interacció molt eficients amb la ciutadania. A través de la plataforma informem de quins són els problemes que té la Mediterrània, com són el canvi climàtic, la introducció d'espècies, l'interès de conèixer com evolucionen les espècies indicadores i també com augmentar el nostre patrimoni, el coneixement del patrimoni natural que alberga la Mediterrània. Donem el context, però també oferim, proporcionem eines concretes, accions concretes que pot fer la ciutadania per tal de contribuir al coneixement dels fenòmens que estan passant a la Mediterrània. A través de la plataforma també permet o facilita l'entrada de les dades. Per exemple, a través del mòbil podem entrar una dada. Aquesta dada després és validada per especialistes gairebé en temps real. I us explicaré un cas que va passar l'any passat, que uns pescadors van recollir les xarxes i es van trobar una espècie de peix que no havien vist mai. La van comunicar a la plataforma i es va donar el cas que era el primer avistament d'aquesta espècie, la primera observació d'aquesta espècie en les aigües espanyoles. Més enllà de l'interès que pugui tenir aquesta observació científica, és un problema de salut pública. Doncs aquesta espècie és altament tòxica. La seva ingesta pot causar la mort. I per tant, tenir aquesta informació per als sistemes de salut pública és molt important. Per acabar, el missatge que voldria que us emportéssiu a casa és que ara estem davant d'una oportunitat molt important, molt interessant, per inspirar, per convèncer la societat de que és necessari revertir la tendència de degradació dels oceans i contribuir a la seva conservació. Estem convençuts que a través d'aquestes eines que permeten informar i fer que la societat s'impliqui en les solucions, serà molt més fàcil implementar
mesures realment eficaces per a la conservació dels oceans i dels mars. El mar, que ha vist créixer, desenvolupar-se la nostra civilització, i en el que els meus fills, aquí amb les noves ulleres, i també les futures generacions, espero puguin continuar alimentant els seus somnis en les seves mirades al mar. Així que si teniu la sort o l'oportunitat d'anar al mar properament, no deixeu d'observar-lo, d'aprendre i de prendre accions per millorar el seu estat de salut. Moltes gràcies.